Tot just ara farà 5 anys que vinc cada dia a la unitat docent de Sant Pau. De fet, confio que en seran molts més. L'any que ve començo la residència i salto del campus universitari a l'hospital. La docència a Sant Pau s'imparteix des de fa més de 50 anys a través de la unitat docent de la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Escola Universitària d'Infermeria de Sant Pau, centre adscrit a aquesta universitat. A més, està integrada en el Sistema Estatal de Formació d'Especialistes des dels seus inicis. Aquesta noia és la Patrícia. Enguany acabem la nostra etapa universitària. Ella ha fet la seva formació a l'Escola d'Infermeria de Sant Pau i confiem en poder retrobar-nos fent les nostres especialitats a l'hospital. Sant Pau compta amb un programa de formació de residents anterior a la implementació del sistema MIR. Actualment està acreditat per la formació de 40 especialitats de diferents titulacions i té una plantilla de més de 300 residents. Donat que és un hospital d'alta complexitat, el resident pot formar-s'hi de manera global, sense necessitat de fer part del seu itinerari en centres externs. El seu programa de rotacions està complementat amb formació en recerca i activitats docents estructurades amb rellevància creixent de les activitats de simulació clínica i habilitats. És, a més, un centre de referència en formació especialitzada, acollint nombrosos residents externs d'arreu de l'Estat, així com estades formatives de residents i especialistes estrangers. L'hospital combina l'excel·lència de l'alta especialització, pròpia d'un centre terciari, amb un ambient familiar i proper, on preval el treball col·laboratiu. Participa també en la formació de postgrau, en múltiples mestratges universitaris i cursos de superespecialització. A més del programa de formació continuada dels seus propis professionals, té un programa potent d'externalització del coneixement a través de Sant Pau Docent, que organitza nombroses activitats formatives. Sant Pau és un hospital amb una gran vocació docent, cèntric, gran i alhora proper. Un centre terciari on s'imparteix docència universitària de grau i postgrau, formació sanitària especialitzada i formació continuada. Un model de docència que vol fomentar, harmonitzar i prioritzar les diferents accions formatives per afavorir la professionalització i la innovació. I ara, si no us sap greu, disculpeu-me, que vaig tard a classe.